Grup d'Iniciativa per Catalunya Verds, el senyor Joan Mena. Sí, gràcies. Iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Senyora consellera, bona tarda a vostè, al seu equip i a totes les persones que estan avui compartint aquesta sala. Suposo que abans de ser consellera d'Ensenyament, i li he de dir abans de començar que ens agradava molt més la Conselleria d'Educació que no només la d'Ensenyament, perquè té un caràcter molt més global, vostè ja era conscient que aquesta conselleria és una de les més importants que hi ha en un govern, tant per la necessitat d'aplicar unes bones polítiques educatives en el present com per l'obligació de planificar el futur d'aquest país. I li he de dir, senyora Rigau, que vostè en 22 mesos de govern s'ha dedicat activament a desmuntar l'escola pública catalana i a continuar mantenint els privilegis d'algunes escoles privades. El seu govern, en només 22 mesos i amb l'ajuda del Ministeri d'Educació del senyor Wert, ha capgirat el model educatiu català i ha retallat els recursos necessaris per assegurar el dret a una educació de qualitat al nostre país i ha prioritzat criteris econòmics per sobre de criteris pedagògics. Les seves retallades, amb intenció clarament ideològica, disfressades de conjuntura econòmica, han atacat directament 4 aspectes bàsics i fonamentals de l'escola pública catalana. La cohesió social, que per cert, en tot el seu discurs no l'he escoltat pronunciar aquesta expressió ni una sola vegada, la infraestructura i el manteniment dels centres educatius, les condicions laborals del personal educatiu i la participació dels governs locals. Si l'escola pública catalana s'ha caracteritzat per alguna cosa, ha estat per ser la garantia d'una societat cohesionada en tots els aspectes. Vostès han aplicat mesures que ataquen d'arrel aquesta cohesió i ens poden provocar una fractura social de grans conseqüències a Catalunya. La retirada de finançament a programes de cohesió social, com ara els plans educatius d'entorn, els projectes de socialització de llibres de text, el programa 1x1 o les activitats extraescolars en són clars exemples. Especialment greu pel que fa a la cohesió social ha estat l'afectació dels ajuts a les famílies en aspectes com les beques menjador o l'acollida matinal, que han fet que hi hagi famílies de primera i de segona categoria. I això és minar la cohesió social al nostre país, o bé les taxes de cicles formatius o les taxes universitàries que allunyen determinats col·lectius de la formació. Pel que fa a la infraestructura dels centres educatius, vostès han col·laborat a que escoles públiques haguessin de donar classes a l'hivern sense calefacció, amb l'alumnat proveint-se de mantes i guants, el professorat amb una restricció en despesa de fotocòpies o telèfon que ha repercutit en la qualitat educativa i en l'atenció a les famílies. El tercer aspecte i fonamental per al bon funcionament de l'escola pública, que s'ha vist més directament afectat per la seva gestió, han estat les condicions laborals del personal educatiu. I no em refereixo, senyora Rigau, només al professorat, també a les persones pedagogues, orientadores, vetlladores, monitores de menjador, personal d'administració i serveis o educadores. Ha rebaixat la jornada laboral dels interins i substituts, convertir-los novament en professorat de segona. Ara vostè anuncia una flexibilització que li agrairia que ens aclarís quins serien aquests criteris i suposo que seran criteris bastant específics perquè si no podem córrer el risc que dins del professorat substitut també hi hagi de primera i de segona. Ha augmentat les ràtios a les escoles i ha pujat el número d'hores lectives del professorat amb la conseqüent dificultat a l'atenció a les famílies o a l'atenció a la diversitat. Ha fet una gestió de les substitucions i les baixes mèdiques voluntàriament nefasta per a situar el dret a la malaltia com a problema intern dels centres. I mentrestant feia tot això argumentant que no hi havia diners, que no hi havia recursos econòmics suficients, vostè mantenia els concerts a l'escola privada i augmentava la despesa en escoles que segreguen per sexes, per exemple. I el quart aspecte característic de la seva gestió ha estat la marginació cap als governs locals, una peça clau de la nostra societat, sobretot en un moment com aquest de crisi econòmica, ja que és la porta principal on piquen els ciutadans i les ciutadanes quan tenen un problema.
Vostè ha exclòs els governs locals i el territori de les decisions educatives. Ha ofegat el finançament dels serveis educatius municipals, com ara les escoles bressol, on ha trencat els acords de finançament que han passat de 1.800 a 1.300 euros, i ja veurem, i les escoles de música i dansa, on hem passat de 600 a 240 euros, amb les implicacions de precarització de l'ocupació i pèrdua de qualitat educativa en una franja important per al desenvolupament social de la infància. Així doncs, vostè no pot parlar del govern central o del dèficit com a administració que ens maltracta, perquè la seva actitud respecte dels governs locals és la mateixa, basada en la prepotència administrativa, l'incompliment constant dels compromisos i l'exclusió de la capacitat decisòria que el món local ha de tenir en tots els terrenys, però també en l'educació. Ara bé, si de tota aquesta situació n'hem de treure alguna cosa positiva i hem de posar en valor, és el fet que vostè ha sigut la consellera d'Educació que ha aconseguit tornar a unir la comunitat educativa. Li han fet diferents vagues, una vaga on els sindicats, les marees grogues, les AMPAs, les entitats veïnals i el món educatiu en general li van reclamar a vostè que aturés les retallades perquè són una ofensiva a la qualitat de l'educació, especialment l'educació pública. Avui estem al bell mig d'una nova vaga convocada per l'estudiantat que li reclamen a vostè que aturi la política de retallades i al ministre Wert que retiri el seu avantprojecte de llei. Tota aquesta situació segurament s'agreujarà amb la nova legislació espanyola que tindrem en matèria educativa, la LOMCE, encapçalada per un ministre Wert que és l'enemic públic de l'escola pública i l'enemic públic de l'escola en català. Però li he de dir, senyora Rigau, que el nostre grup parlamentari ens preocupa que el seu govern i la seva conselleria es mostrin indignats només quan el senyor Wert ataca l'escola en català. La voldríem a vostè amb actes tan contundents com quan va plantar el ministre Wert i va marxar de la Conferència Sectorial d'Educació quan s'ataca l'escola en català, però també que també fes servir la mateixa contundència quan s'ataca l'escola pública. A banda de l'atac indigne i inacceptable contra la nostra llengua, el català, i contra l'element que cohesiona el nostre sistema educatiu, que és la immersió lingüística, i que compartim amb vostè, a banda d'això dic, l'avantprojecte de la LOMCE també suposa retallar en atenció a la diversitat, augmentar les desigualtats, un menyspreu a les tasques dels docents, una falta de democràcia interna als centres i una reforma ideològica i recentralitzadora en l'educació. I de tot això vostès no han dit res i permeten que Wert involucioni l'escola pública cap a èpoques passades. Ja li avanço, senyora Rigau, que nosaltres exigirem i demostrarem la mateixa contundència en una cosa i en l'altra. Per tant, vostè entenem des d'Iniciativa i Esquerra Unida que té alternatives. Li proposem recuperar els principis del Pacte Nacional per l'Educació i tornar al nivell d'inversió educativa assolida abans de l'arribada de vostès al govern. Des del grup parlamentari d'Iniciativa Esquerra Unida li plantegem 4 grans objectius que hauríem d'assolir com a país per evitar la fractura social que pot provocar un sistema educatiu cada vegada més dualista i on l'escola pública sigui discriminada pel seu govern. Senyor Mena, hauria d'anar acabant. Sí, aquests 4 objectius serien garantir uns serveis públics educatius i en aquest sentit cal més inversió pressupostària. Ha sortit durant tota la jornada d'avui el tema de Finlàndia. Jo crec que el que ens hauríem de preguntar de debò és el model finlandès. Ens hem de fixar en el model finlandès, però ens hem de fixar també, no només per l'èxit escolar del model finlandès, sinó també per les ràtios, pel personal de suport que hi ha a les aules finlandeses, pel percentatge d'escoles públiques que hi ha a Finlàndia o per la gestió dels menjadors. El segon objectiu seria millorar la qualitat, l'equitat i l'èxit escolar amb més recursos i més autonomia i no amb la voluntat d'una gestió dels centres privatitzadora.
Promoure l'educació al llarg de la vida, garantint una oferta de qualitat i suficient en tots els nivells i etapes educatives. I el quart objectiu, impulsar la participació de la comunitat educativa i la corresponsabilitat dels diferents agents socials que permeti fer de l'educació un objectiu compartit i una eina bàsica del desenvolupament i la cohesió social. I acabo dient-li una cosa. Hem parlat, senyora Rigau, li he proposat 4 objectius. Li proposo també una obligació. Crec que tenim una obligació com a país i vostè com a consellera d'Ensenyament, que és evitar la pobresa infantil dins de les aules. Suposo que vostè coneix el descoratjador informe que la setmana passada va publicar Creu Roja de l'estudi sobre l'impacte de la crisi en la infància. Només li recordo algunes dades com que tan sols una de cada 3 famílies en situació de vulnerabilitat rep ajuts públics, Creu Roja ajuda 3.000 infants en situació de pobresa, es duplica el nombre de nens i nenes amb mala nutrició per culpa de la crisi, un 38% de les famílies no poden pagar el menjador escolar perquè no reben cap beca completa i aquest era l'únic àpat garantit per molts infants. En definitiva, el que diu el president de la Creu Roja és que una de les més preocupants conclusions d'aquest informe és la diferència que existeix entre alumnes d'una mateixa aula i l'efecte que això té en l'estat d'ànim en l'infant i en el seu rendiment escolar. Per tant, ho hauríem d'analitzar, hauríem de treballar-ho o bé a la Comissió d'Infància o bé creant un grup de treball en aquesta Comissió d'Educació per poder eradicar la pobresa de les nostres aules. I ara sí, acabo. Vostè deia, acabava la seva intervenció dient que confiava en el professorat de Catalunya. Jo crec que, evidentment, vostè ha de confiar, però entenem que la pregunta que s'hauria de fer és si el professorat de Catalunya encara confia en aquest govern. Moltes gràcies, senyor Mena.